Soc la Vanessa Bretxa, doctora en Sociologia i experta en Sociolingüística Educativa. Actualment soc tècnica de la secció d'estudis de la Secretaria de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya i també soc col·laboradora del CUSQB de la Universitat de Barcelona. En aquesta càpsula de reflexió us presentaré algunes dades sobre la caiguda de l'ús del català en el pas de primària a secundària. Abans de començar, però, recordem que el model lingüístic educatiu de Catalunya és el model de conjunció en català. Què vol dir això? És un model escolar en què l'alumnat no és separat per raó de llengua familiar, sinó que estudien tots conjuntament, i en què la llengua de docència o llengua vehicular habitual és el català. Durant molt de temps s'ha parlat del català com de la llengua normal de l'educació, i això ha fet pensar que era l'única llengua de l'escola, l'única llengua en què els professors feien la docència, l'única llengua de relació entre els companys, però el que passava és que hi havia molt poques dades globals que confirmessin aquesta percepció. I entre estudis de la universitat i també ara estudis més institucionals comencen a mostrar que darrere el model de conjunció en català s'hi amaguen en realitat una gran varietat de pràctiques lingüístiques. El que és cert és que les dades mostren que, si bé el català és la llengua principal i vehicular del sistema, la presència del castellà a les aules de Catalunya és important, tant a primària com a secundària, però especialment a secundària. A continuació presentaré algunes dades de l'enquesta sobre els drets dels infants i usos lingüístics de Catalunya, del Síndic de Greuges, elaborada el 2021 però presentada enguany. Aquesta enquesta està feta als alumnats de 5è de primària i 3è d'ESO d'una mostra d'escoles i instituts de Catalunya. Aquestes dades o els resultats d'aquesta enquesta són molt coherents i segueixen les mateixes dinàmiques i tendències d'altres estudis, com per exemple l'informe del Consell Superior d'Avaluació del Sistema Educatiu o bé l'enquesta del Departament d'Educació o altres recerques de la Universitat de Barcelona. I el que ens indica tot això és que les dinàmiques, les tendències, cal parar-hi atenció perquè ens indiquen fets. A continuació us presentaré algunes dades referents a les llengües dins les escoles i instituts. En primer lloc, us presentaré el que s'anomena llengua vehicular, que s'ha construït a partir de 3 conceptes. La llengua en què el professor imparteix la docència, dona la matèria, és a dir, la llengua que el professor parla en el grup classe, també la llengua d'interacció a l'aula entre l'alumne i el professor, i la llengua de relació entre els alumnes, entre iguals, dins l'aula. Com podem veure, a primària el 70% de les interaccions dins l'aula són en català i a secundària baixa a un 64%. Les dades mostren que el català és la llengua majoritària com a llengua vehicular a l'aula, tot i que hi ha un descens de 6 punts percentuals en el pas de primària a secundària. El castellà a primària representa el 22% de les interaccions a l'aula i a secundària el 28%, és a dir, més del 25%. Les altres llengües, o llengües estrangeres, són força estables tant a primària i a secundària, entorn del 7-8%. Ara mirarem la llengua dels alumnes amb el professorat, és a dir, és una relació vertical en què dins l'aula la llengua que els alumnes es relacionen amb els seus professors. El català és la llengua principal i majoritària en aquest tipus d'interaccions. A primària un 82% és en català i a secundària un 73%. Hi ha un descens de 9 punts percentuals en el pas de primària a secundària i qui guanya terreny és el castellà. A primària és un 17% i a secundària passa a ser un 27%, és a dir, supera altre cop el 25% d'ús d'interacció entre alumne-professor dins l'aula en castellà. Finalment, la tercera dada a tenir en compte és la llengua d'interacció dels alumnes entre ells dins l'aula, és a dir, les relacions horitzontals. Cada cop més hi ha aquesta tendència en què l'aprenentatge és entre iguals, les relacions horitzontals, la llengua que els alumnes parlen quan fan treballs en grups, quan comenten, debaten i tot el que es fa entre ells a classe. Aquí és on el català és més feble. A primària
un 51% de les interaccions entre companys dins l'aula són en català i a secundària un 39%. És a dir, un descens de 12 punts. A secundària el català és una llengua minoritària dins l'aula en les relacions entre companys. I realment el protagonisme el té el castellà. És a dir, a primària el 48% de les interaccions entre companys, és a dir, entre iguals, a dins l'aula són en castellà i a secundària passa a ser el 60%. A veure, d'aquí, 4 idees, 4 reflexions. La primera és que el català no és l'única llengua dins les aules de Catalunya. El castellà hi és present tant a primària com a secundària, però especialment a secundària. Dins l'aula, com a llengua vehicular, el català és la llengua majoritària, tot i que a secundària baixa i supera el 25% d'ús de castellà. La llengua d'ús principal en les relacions verticals, és a dir, entre l'alumne quan parlen al professor, dins l'aula, són majoritàriament en català, tot i que a secundària baixen i supera el 25% d'interacció en castellà. I on el català és més feble és les relacions entre iguals, és a dir, la llengua que parlen els alumnes entre ells dins l'aula, en què, quan es passa a secundària, passa a ser una llengua minoritzada, el català, i el castellà guanya molt de terreny i és la llengua majoritària. Aquí és, doncs, on hem de reflexionar si cal fer algun tipus d'estratègia, intervenció, i pensem-hi tots. Gràcies.